M'està faltant l'aire. Aire, aire. Maria, tira cap allà. Ai, caram, fa molt bon dia. Mira, ja mira el terra, a veure què li passa. Mira, m'estan trucant. Hola? Un nen jugant a futbol s'ha quedat inconscient. A quin carrer ha passat això? Doncs això acaba de passar en el carrer de la Salut del Col·legi Santa Maria de Benes, que estàvem dinant els professors. S'han anat a dinar a casa seva i aquest nen s'ha quedat inconscient. I a quin carrer ha passat això? I això ho fa molt o fa poc? Cap a les dues, més o menys. Molt bé, ja m'ha quedat tota la informació. Fins ara. Pere, envia una ambulància al carrer Salut. Vale. Vale. Ara enviarem una ambulància al carrer Salut. Mira, em sembla que ve per allà. A l'hospital. La persona està inconscient. Hem de mirar si la persona li batega el cor o si respira. Per fer això hem de dur a terme el PAS. La paraula PAS vol dir prevenir, alertar, socórrer. Prevenir vol dir que no passi res. Alertar vol dir trucar 112. Socórrer vol dir dur a terme els primers auxilis. Hem d'intentar no tocar la persona per si té algun nos trencat. I aquests són els passos que hem de realitzar. Hem de mirar el que l'envolta. Per exemple, si té una valla elèctrica al voltant, no pots per res en el món que no té la persona. Ensenyarem com fer la posició lateral de seguretat. Li posarem una mà, l'altra la cara en forma de bufanda i a cama de darrere de tot la girem en tal que quedi així. Si no ens atrevim a fer dues ventilacions, seguim fent 30 compressions més. Hem de mirar si hi ha un desfibrilador a prop. Això li donarà a la persona més minuts de vida. Si funciona bé, podrem donar-li la vida. Hem de comprovar si respon. Si no respon, és que està inconscient.